Muy buenas tardes. En una ocasión más, la Falla Trafalgar se complace en recibir a 5 grandes y jóvenes artistas falleros. De hecho, Vicente nos había venido con el traje de la comunión y le hemos hecho cambiarse para que no se le notara mucho la diferencia. Bromas aparte, la mesa de esta tarde es un verdadero lujo, como también lo es nuestro moderador, el único fallero no censado, que además es conocido por todas, y no exagero, todas las comisiones falleras de Valencia y alrededores. Me refiero a Xavi Serra, más conocido como Manuel de Falles, al que queremos felicitar por este reciente premio, Qué gran eres, alabando el sobrehumano y, tal cual como suena, esfuerzo que realiza visitando todos los talleres habidos y por haber y publicando en su web y redes sociales todo lo que tenga que ver con eso que define a esta fiesta, la falla. Porque precisamente ese es el signo de esta fiesta, la falla. El arte, la escultura, la pintura, el ingenio y la gracia, la sátira y la grandeza de un arte definido en sí mismo, como una explosión de riqueza que solamente se conjuga en un lugar del mundo. Cedo, por tanto, el micrófono a Xavi Serra, para que sea él quien tenga el honor de presentar a estos 5 magos, magos del arte efímero, que nos deleitan año tras año con su saber hacer. ¿Tiene futuro el artista fallero? Bona vesprada. ¿Se me escolta? No. O sea, sí, pero no. Hola. Ara sí s'escolta. Jo i els micros no ho podem ver. Bona vesprada, benvinguts a esta tertúlia. Moltíssimes gràcies a la Falla Illes Canàries Trafalgar i als seus representants per organitzar aquests fallers en projecció. I realment és el que tenim així en la taula. Alguns que estan en projecció i altres que ja estan projectats, com és el cas, per exemple, de Vicente Lorenzo o inclús el xiquet de Vicente Lorenzo, que són artistes consolidats. I bueno, pues anem a veure, o intentarem veure les diferències que hi ha entre artistes joves o que estan començant, com són Mario, Iván i Fernando, i l'experiència d'altres que ja tenen una trajectòria, bueno, més o menys, consolidada i ja molt llarga en això de les falles. De normal, el moderador presenta als tertulians, però jo penso que per a que ja vagin fent mà en això del micro i que parlen, doncs millor que ells ens conten qui són i bueno, a què se dediquen, que més o menys ja ho saben. Comencem per Fernando. Bueno, bona nit. Soc Fernando Foix, soc de Benicarló, un poble del nord de la província de Castelló, i des de fa ara, este serà el tercer any, estic dedicat plenament a fer falles. Abans havia estudiat aquí en València i en Castelló, i bueno, per circumstàncies de la vida o jo què sé, o per pròpia decisió, però al final he acabat fent falles, que és el que realment m'agrada. Bueno, espero poder seguir bastants anys treballant en això. Bona vesprada a tots. Soc Vicente Francisco Lorenzo, ja sabeu que soc llicenciat en periodisme, Institut de la Informació, i des que vaig terminar la carrera vaig començar en el... Bueno, sempre he pisat el taller, però des que vaig llicenciar-me vaig començar en el taller a trencar la mà i fa uns 15 anys que són els que porto de trajectòria fent especialment, bàsicament, falles infantils. Com veieu, la diferència és substancial entre Fernando i Vicente. I ara anem a l'altra part, que encara és més diferent. Iván. Bueno,
Bueno, jo soc Ivan Tortajada Estellers, me trobe acabant l'últim any de la llicenciatura en Belles Arts i enguany serà el quart any que plante falla. Hasta ara està plantant en Paiporta durant 3 anys i enguany vaig decidir prendre la iniciativa de m'emprendre en el Cap i Casal. I res, espero tindre sort i que no ploga y res. Ay, es que claro, como yo ya soy tan mayor, el currículum se me ha olvidado. Yo ya no sé ni lo que he hecho, ni lo que me han dado, ni lo que no. Luego me han dado algunas veces, eso sí que es verdad. Bueno, como anécdota diré que el primer premio de la sección especial me lo llevé yo un año porque el jurado se ve que se equivocó. Desgraciadamente de todo ya no se ha vuelto a equivocar, ya no me he vuelto a llevar nunca ningún primer premio más. Ocurrió que aquel año pasó que se cambiaron las secciones. Claro, esto hace ya muchísimos años. Habían 2 tipos de falla, que era la sección A, la sección B. La sección B era de 1,50 por 1,50, haceros una idea. Y la sección A era de 2,50 por 2,50. A partir de ahí empezaron las secciones, empezó la especial, primera, segunda y tal, y a mí me pilló en la falla de San Vicente, falangista Esteve se llamaba entonces, ahora es periodista Zati. Y nada, y tuve la suerte de que me dieron aquel primer premio, a partir de entonces me fui ya picando un poquillo, fui haciendo infantiles, siempre lo he combinado con mi otra profesión, que ha sido la de rotulista. He procurado compaginar las dos cosas porque tampoco he querido dedicarme del todo a la falla. Últimamente, pues sí, me dedico ya de una manera más plena, mi hijo está conmigo en el taller y nada, y al final estoy aprendiendo bastante porque es él el que lleva ya un poco la iniciativa y yo estoy un poco a las órdenes. Nada, supongo que a partir de aquí se irá iniciando una serie de preguntas y tal y ya iremos hablando. Y ahora se lo dejo a Mario. Buenas, soy Mario Pérez. Yo no tengo estudios, yo soy... Pero tiene memoria, hasta que te acuerdas. Tengo memoria porque es muy reciente. Bueno, yo estudios como Bellas Artes no he cursado ya que yo salí del instituto a los talleres. Hice el taller de Paco Giner un tiempo y luego metí en Vicente Almela, he estado 8 años y ahí, bueno, decir que desde pequeño, desde que mi abuelo me compró el turista fallero, cuando tenía 5 años, me picó este mundillo y desde pequeño he querido ser artista fallero y lo estoy intentando lograr y espero que durante muchos años pueda disfrutar de lo que ha sido mi pasión toda la vida. Fixeu-vos les curiositats. Mario veient turistes falleros que igual podria ser la portada de Vicente Lorenzo, per exemple. O sigui, imagineu la diferència que tenim i la varietat que tenim en la taula. Com han comentat, se dediquen fonamentalment a fer falles infantils, però són artistes que també tenen certa col·laboració en falles grans, vull dir, ja heu escoltat que heu col·laborat en artistes com Paco Giner, com Paco Mesado, en el cas d'Ivan, que vos està plantant així també treballant en Trafalgar. Fernando ha dissenyat fogueres grans, també ha fet dissenys per a Sergio Edo, si no m'equivoque. Bueno, els Vicentes també tenen certa experiència en falles grans, encara que la seva major producció està en les falles infantils. Evidentment, i per això és la pregunta, com veieu vosaltres el moment de les falles infantils? Vull dir, sempre s'ha dit que les falles infantils, i això Vicente Pare m'ho podrà corroborar, sempre era un pas inicial per a votar a falles grans. Però avui en dia veiem que molts artistes diguem que valoren la falla infantil com a un fi, no fa falta passar més enllà. Per això, en quin moment penseu que estan les falles infantils en general? Personalment crec que el que és la falla infantil està un pas per davant, com has dit bé, respecte a les falles grans. Jo no sé si és la limitació d'espai, de volum, o no ho sé, o els pressupostos que són una mica més ajustats. Però el cas és que en falles infantils sí que ve com si fora que hi ha un nivell un pèl superior. No és per desmereixer les falles grans, perquè evidentment hi ha falles grans que són al·lucinants, però en infantils com que l'horquilla és més reduïda i la gent, no sé com explicar-lo, hi ha molta més batalla. Entonces la gent exprimeix molt més les idees i
no sé, és un caldo de cultiu crec que més favorable per desenvolupar propostes diferents. Jo penso que sí, és de veres que abans la infantil era la germana pobre de l'assumpte i ara pues, ja porta diverses dècades que ha agarrat entitat pròpia i és prou valorada per les comissions, per el públic i per nosaltres mateix que volem dignificar-la. Potser estem en un moment en el que ara és quan estan eixint moltíssims artistes nous, moltíssims valors, i per això de moment estan fent falles infantils. Potser part d'estos artistes voldran passar a grans, hi ha algun cas com el de Javi Fernández, per exemple, i potser sí que alguns utilitzaran les falles infantils com a principi de la seva trajectòria per a passar a grans, altres preferim navegar en les infantils perquè jo en el meu cas ho he viscut sempre de prop l'amor per les infantils en casa i no ho considero com un pas previ sinó com un fin, com has dit tu. Entonces, ja dic, pensa que igual ara estem en els anys de l'eclosió de molts artistes i que alguns sí que donaran aquest pas que no és ni avançar bé ni menys sinó cada un té la seva visió de lo que pot ser la seva trajectòria, però sí que és de veres que ara mateix el moment per a les falles infantils en si i per al públic que les disfruta és impressionant i per a nosaltres és molt fotut perquè la competència també és molt gran i som molts artistes, els companys són boníssims i mantindre's ahí és molt complicat. Ivan, tu com veus això justament enguany que debutes en la ciutat de València? Perquè precisament València és el gros de les falles infantils en què se fan. Com has vist tu aquest pas de plantar una falla com a de Paiporta a ara veure la repercussió que tens en València en les dues falles infantils que fas? Jo encara no, com aquí que diu, encara no he debutat perquè no he plantat encara en València, però sí que és de veres que estàs molt més mirat, qualsevol cosa que fas hi ha un poc més de repercussió en mitjan de les redes socials i tot això. I res, en Paiporta tu feies la falla i realment allí saps que la veu la gent del poble, que l'aprecia la gent d'allí, però no té la repercussió que tenen allí. Les falles infantils per volum i per infraestructura és molt més fàcil començar per ahí. I també te la controles, te la veus tu i és molt més manejable, entre comilles. Però després per a votar les falles grans fa falta molta més desenvolupar-te molt més i en les infantils vas aprenent, però després gràcies a la il·lustració i al canvi un poc de mentalitat de la gent van sorgint nous formes de fer que s'apropen més als dibuixos totalment plans que podem veure en moltes il·lustracions i que fan que cada volta siga més agradable per a un públic més ampli de la societat valenciana. El teu pas per tallers de falles grans, què t'ha aportat a l'hora de plantejar el teu treball en les falles infantils? Sobretot, a depèn de l'ofici, que és el primer que aprens. Jo no soc ningú expert en res, però vas passant per tots els passos de la construcció de la falla i la manera de desenvolupar el treball en cada un dels tallers és totalment diferent i aprens coses noves, com a l'hora d'organitzar, per exemple, els processos de construcció de la falla o després l'experiència d'anar a aquestes plantades on tens que resoldre problemes que tenen una superfície molt més gran que quan estàs fent la falla infantil, tot això et fa créixer i ha d'aprendre de tot el que puguis, tens que ser com una esponja. A Vicente li vaig a preguntar com ha viscut des de la seva primera falla infantil fins a la seva última o la última del seu fill. I ahí veurem com van canviar les falles infantils. Ay, otra vez me enfrento con la realidad. Pues claro, es que ya son tantos años que yo he visto una evolución que me llama la atención porque a lo mejor en estos 40 años los 25 primeros han sido
con una progresión muy lenta. Ha habido una progresión en la infantil, pero muy lenta, muy igual de un año para otro. Y sin embargo, de unos 15 años a esta parte sí que ha habido una evolución brutal. Yo creo que esto precisamente es porque aquí tengo dos muestras, dos ejemplos. Este señor viene de Bellas Artes y este señor viene de un taller. Y yo creo que aquí esto es lo que llama la atención, ¿no? Que ha sido la aparición...